Bon dia, poble de Catalunya. Hem vist que aquest boliviano de violador, el que va violar a Igualada aquesta noia, li han ficat 30 anys de presó, 37 de presó i tal. Vale. I ara tots els mitjans ens castigaran amb això, Bé, tenint en compte que les presons de Catalunya són com hotels a 3 estrelles, seran 37 anys de vacances. Per bona conducta sortiran 20. Tenint l'edat que té aquest xaval, quan surti amb 40 o 50 anys, què farà? I tornarà perquè ningú se'n recordarà d'aquest paio. A mi no em fa por només aquest paio. A mi em fa por la quantitat de paios com aquest que han arribat a venir al nostre país. Què hem de fer? Jo no sé aquesta noia com quedarà per tota la vida. Perquè, sí, tothom parla d'aquest fill de puta, però i d'ella? Com queda ella? Sabeu què passa? Que al tenir fills, filles, dona, nets, netes, hi ha coses que no. Escolteu, que no. Aquest tio no té permís per viure, no té dret a la vida, no té dret a estar entre nosaltres, no té dret a estar a la societat, no té dret a res. I el nostre deure és impedir que aquest paio estigui entre la societat. Ni ara, ni d'aquí 30 anys. Desitjo que sigui veritat el que diuen que a les presons passa. Que li fan passar malament i després es penja. Desitjo que sigui veritat. Mira que a mi això de la violència no m'ha anat mai. Però, home, hem d'aguantar tota aquesta puta merda que ens estan enviant? El que ve a treballar, d'acord, Però és que la gran quantitat de gent jove que ve és que són tots joves. Escolteu, són tots joves. L'estadística diu que d'immigrants en venen el 94,8%, el 95%. El 5% són dones. Què tenen que fer tots aquests joves que venen aquí, venen forts, venen valents, no penquen, viuen de puta mare, els hi fem massatges. Els hi fem massatges, les amigues nostres dels hotels. Els hi fan massatges. Què han de pensar aquests tios? Han de beure, han de fumar, i el que us dic sempre, que ho he dit moltes vegades en molts vídeos, tenen que follar. Tenen que follar! I punt! I amb les seves no, perquè no en troben, no n'hi ha. Aquí han de follar? És una reflexió dura. Espero que molts subnormals no l'entengueu, però m'és igual. Els que som pares ho entendrem. Aquesta gent no tenen dret a viure entre nosaltres. No només no els hem de voler, sinó els que hi ha els hem de fotre fora. Sí o sí, punt! Ni racisme ni hòsties. Nens i nenes, visca Catalunya lliure.